De 5è i volem contar-vos que al llarg del curs hem dut a terme un projecte anomenat Rapsodes. És un projecte d'intercanvi escolar entre centres que té com a finalitat, entre altres, millorar la competència comunicativa en valencià. En el nostre cas, hem tingut la sort de fer aquest projecte sota el cep Bisbe Herbàs de Puçol. Les nostres mestres de música han sigut les que han coordinat les activitats que hem anat fent enguany. Un dels dies vam compondre i gravar una cançó inventada per nosaltres amb l'ajuda de 2 persones que es dediquen al món de la música. Avui anem a escoltar una entrevista que els de 5è els hem fet a aquestes 2 persones. D'una banda tenim Andreu, component del Diluvi, i d'altra banda a Neus, del grup Horchata Sound System. Els dos són uns apassionats de la música i avui els coneixerem amb més profunditat. Així que a gaudir l'entrevista. Com vos vareu iniciar en el món de la música? Bueno, la meva iniciació al món de la música penso que va ser una iniciació natural. He sigut una persona molt inquieta en la música sempre, m'ha agradat la música, he provat noves coses, i un disc per ací, un disc per allà, primer el rock and roll, després va aparèixer l'esca en la meva vida, i després va créixer molt el pop i molt fort, i per tant vaig aprendre un poquet en una guitarra vella de matí a aprendre a tocar la guitarra. Després els Reis me'n van donar una, la meva primera guitarra, que encara la conserve, i poquet a poquet i de manera autodidacta i mirant tallers, professors de YouTube i també un llibre, vaig començar a aprendre i a tenir un poquet de soltura i mira, a poc vaig anar introduint-me i no sé, després dels companys de grup, que sí que han sigut estudiants de música al Conservatori Italià, per tot el que sé de música. Així que no ho sé, d'autodidacta i de manera un poquetet, no? Natural, que dic. Per a mi la música no és un món diferent al que he hagut d'accedir, sinó que justament la música és el vehicle o l'instrument que m'ha permès connectar amb el món, que m'ha facilitat entendre la vida, que m'ha ajudat a expressar-me. Tant a nivell íntim, quotidià, perquè en la meva família a tot el món li agradava la música, en casa escoltàvem molts discos, molts cassets, els meus pares, mon pare, ma mare, les meues abueles cantaven moltes cançons i també en el poble. Com a Andreu, jo soc de Banyeres de Mariola i allí fan festes de moros i cristians i es valora moltíssim la música. Des de que som bebès que estem exposats a la música, a les bandes, a la música en directe, a la música molt ben tocar, a les marxes mores, els passadobles. I jo tinc la sensació que en Banyeres els bebès, abans que a parlar, aprenen a entonar. Així que m'he criat sempre en un ambient molt musical. De xicoteta, a l'escola vaig aprendre nocions bàsiques, perquè abans no hi havia mestres de música, sinó que era la tutora que ens ensenyava el que bonament podia. Jo vaig aprendre un poc de flauta, m'agradava moltíssim tocar la flauta dolça. En casa també tocava moltes cançons de negros espirituals, amb mon pare a la guitarra i jo l'acompanyava a la flauta. I durant molts anys vaig cantar en la coral Trinitàries, que és una coral que està justament en el barri de la Saidia. I allò va ser meravellós perquè eren gent de moltes edats i aprenien cançons de tots els estils, de totes les èpoques i de tot